Exalumnes de l'Institut Nicolau Copèrnic que han fet diferents itineraris han explicat la seva experiència formativa, professional i personal en la novena jornada d'orientació educativa que el centre ha celebrat avui al Museu de la Ciència. L'objectiu ha estat explicar a l'alumnat de quart d'ESO les diferents alternatives que poden triar. L'acte ha comptat amb diversos tallers pràctics i una taula rodona on han pogut compartir experiències i resoldre dubtes sobre el món formatiu i laboral que els espera. Té com a objectiu, sobretot, que l'alumnat de quart de l'ESO prengui consciència, realment ja estan a punt de fer la prescripció, queda un mes i mig per la prescripció a la postobligatòria, i una mica doncs, és acabar de definir o acabar de prendre la decisió adequada de quins estudis faran. Un dels punts on s'ha incidit ha estat en el paper que hi juga internet i les xarxes socials. L'experta en tecnologies de la informació i la comunicació, Rosaura Alastruell, els ha fet veure quina incidència pot tenir el que publiquen quan busquin feina. Normalment aquí et busca Espanya, et busca per Google, però Google té moltes eines que, per exemple, tu pots agafar una imatge, la tires al buscador i et diu aquesta imatge on es pot trobar de tot internet. I els hem intentat explicar que és molt fàcil fer botó dret a l'ordinador, agafar una imatge d'ells i posar-la en qualsevol lloc. Hi ha un buscador que ja li diuen de persones, que es diu PILP, que seria la contracció de People, i en aquest buscador el que fa és recopilar tota la informació pública d'una persona a internet i pots buscar la persona per nom, per telèfon, per e-mail o fins i tot pel nickname que s'ha posat. La conclusió és que les xarxes no són bones ni dolentes. Tot depèn de l'ús que se'n faci. Cal ser conscients també que tota la informació que pengem a internet quedarà allà. Una cosa que penges a internet mai desapareix. Es pot ocultar, pot passar a altres pàgines, però encara que desapareixi fins i tot perquè tu l'esborris, internet la té. Per tant, la podrem trobar. Regular, no, mentre a mi, per exemple, quan dono classes, no en aquest cas amb ells, i jo busco més a fons els meus alumnes, el primer que em diuen és, i la protecció de datos? Tu has penjat una cosa a internet, sigues conscient, val, que això està en internet, per tant, no em parlis de protecció de dades. Rosaura Alastruell alerta que el que podem veure a través de Google és només un 25% de tot el que apareix a internet i que hi ha buscadors totalment públics que permeten accedir a la internet profunda.